Aquest és un nou repte. Menjar de rics contra pobres contra magarics. Les noies hauran de menjar diferents llaminadures. Poden ser molt bones o no tant. Comencem! Això són pastissos! Genial! Pobra Britney, només hi ha farina. Aquest és un bon pastís. I aquest sembla molt car. Mola! Comencem amb la Britney. Té l'opció més barata. Què hauria de fer amb la farina? D'acord, ho provaré. Sembla que està bé. Uf! És fastigós! Espera, Britney. No t'has de menjar la farina. N'has de fer un pastís. Va, tu pots. Necessitem un bol. L'omplim de farina. Després hi afegim una mica de llet. Saps d'on treure-la? Britney? I tant! Aquí teniu la meva estimada cabra, la Lily. Sempre està encantada de donar-me una mica de llet. Molt millor. Gràcies! Bé, noies, ja tinc llet. Ara hi afegim uns ous. Però d'on els puc treure? Ah! Allà hi ha un niu. Genial! Agafem uns quants ous. Són tan bufons! Oh, Britney, l'ocell no està gaire content que li robis els ous. Corre! Corre per salvar la vida! Bé, te n'has sortit de miracle. Però ja tens ous per al teu futur pastís. Casquem-los al bol. Genial! Ens falta alguna cosa. Necessitem una mica de sucre. Pots trobar-ne? Oh! Hi ha sucre a la paperera. Tot el que necessites ho tens a mà. Ara la Britney farà un pastís increïblement deliciós. Només queda barrejar-ho tot. Sembla que estigui tocant Blondie-Blob. Uau! Deliciós! Però ara necessito un motlle. I aboquem la massa. Genial! I ara cap al forn. Bé, jo no en tinc, així que farem foc. Necessito una mica de llenya. Genial! Espera, encenem-lo! Tinc llumins. No m'estranya. Anava de càmping amb els meus pares tota l'estona. Bé, sens dubte no va ser en va. Només queda enfornar-lo. Uau! Això té molt bona pinta. Una bona presentació. Ja fa una olor deliciosa. Ui! Crec que ja està. A veure... Oh! Té una pinta tan deliciosa! Tinc moltes ganes de provar-lo. Ha d'estar boníssim. Bé, bé, bé. Encara està molt calent. Va, refreda't. Ara ja el puc provar. Oh, estic tan emocionada. Noies, això està boníssim. En voleu provar? Bé, m'és igual. No en compartiré. Ara necessito el meu majordom. Ah, ja ets aquí. Para'm la taula ara mateix. Necessito uns coberts i un guant de cuina. No em vull embrutar. Genial. Gràcies, majordom. Provem-ne un tros. El tallo. Té molt bona pinta. Bé, bé, bé. No et quedis aquí plantat. Eixuga amb la boca. Així millor.
Això és tot el que menjaràs? Bé, suposo que ara és el torn de la Nicole. La Mònica ja està atipada. Deixa'm provar-ho. Oh, sí, és clar. Sens dubte necessito una corona. Sí, tant se val. Tinc un pla. Qui et penses que ets? Sí, el meu assecador ha funcionat a la perfecció. Això serà divertit. Alguna cosa no va bé. Què tinc a la cara? Quina nit de malson! Mònica, m'has fos la corona? Bé, m'és igual. Tinc un pastís delicioso i car. I està realment bo. Bé, Nicole, que vagi de gust. Uau! Ho està compartint! Ara les noies tenen unes màquines molt interessants. Oh, Al? És fastigós. Skittles, genial! I la Britney? Uau! Gelatina d'or! Això és increïble! Comencem amb la Mònica. Ei, jo no ho vull fer. D'acord, ho provaré, però tinc una idea. Tinc una barra de pa. Segur que així estarà molt millor. Posem una mica de gelatina sobre el pa i ara ho puc provar. Encara té una pinta terrible. Uau! Mònica, de debò ho faràs? Estem en xoc. Uf! Fa una olor fastigosa. Sens dubte necessites menjar un xiclet després, tot i que la Mònica té altres plans. Noies, aquí teniu, un globus per vosaltres. Let's go! I ara el faré petar. Provem-ho. Serà molt divertit. Què us sembla? Uf! És fastigós! Let's go! Bé, jo passaré els meus Skittles. Això m'encanta. Aquí hi ha una cassoleta. Ja està a punt. I aboquem una mica de gelatina. I ara tastem-ho. Uau! Hi ha tants colors. I és tan deliciós. Caram, Nicole, què et passa? Has canviat. Ara vas tota de groc. Mola. Continuem. Tastem una mica més de gelatina. Deuen ser els Skittles de colors. Bé, ara el conjunt blau. Et queda molt bé. Mònica, no ho toquis. Això és meu i no ho compartiré amb tu. És tan deliciós i divertit. Mira'm els cabells. Queden genials. M'agrada el color verd. No tinguis enveja, amiga. Britney, és el teu torn. La Britney es quedarà de pedra. No ha menjat mai or. Va, tasta la riquesa. Bé, és or de veritat. I a la Britney li agrada. Què tens al cap? Una tiara. Però aquesta és la meva corona, no la seva. No pot ser. Què passa si ho torno a provar? Agafem una mica de gelatina. Que deliciós! Uau! Ara tinc molt d'or! Què passa si ho torno a provar? Uau! Encantador! Britney, no són masses joies? Ho podràs aguantar? Oh, ha caigut. Ara ja és oficial. La Britney no ha pogut suportar tanta riquesa. I ara teniu Coca-Cola. A la Britney li ha tocat la més barata. Hi ha alguna cosa allà? Nicole,
Bé, és la normal. Mònica, una Coca-Cola d'or? Això ja són brenes. Cof, cof. Comencem per mi. Hi ha alguna cosa a dins? Provem-ho. Bé, crec que hi havia una gota. Oh, espera! Okay. No n'hi havia, però m'és igual. Me la menjaré igualment. Està deliciosa. Què tens pensat ara, Britney? Caram! D'on has tret un martell tan gran? I què estàs fent? Has aixafat la llauna. Mola! Tens alguna idea de què fer després? Oh! Crec que ja ho sé. Et faràs un element decoratiu, com una joia. Això és genial. Té estil. Però les nostres noies riques no ho poden entendre. Let's go! Bé, és el meu torn. Tinc Coca-Cola normal. Bé, l'he d'obrir, però no puc. Va, obre't! Res no funciona, però tinc una idea. Okay. Em convertiré en samurai. Llavors segur que podré obrir aquesta ampolla. Em remango, trec la meva katana... Oh, sí! Ens hem desfet del tap. Només queda veure-s'ho tot. És tan senzill com això. Pots començar. Tu pots veure tot? Espera, són 2 litres de Coca-Cola. Això és molt. I m'ha encantat. Ho sento a tothom. Això ha estat potent. Ningú s'esperava això de tu, però continuem. La nostra Coca-Cola d'or. Mònica, què se t'ha acudit? Majordom, necessito ajuda. Va, aboca'm-ho directament a la boca. Això és deliciós. I és d'or. Oh, el majordom s'ha enamorat de la nostra Nicole. Però t'has oblidat completament de la Mònica. S'ofegarà en Coca-Cola. Més val que corris. I ara teniu Nutella. A tots ens encanta. La de la Mònica és barata. La Nicole en té una de normal. Britney, tornes a tenir molta sort. És Nutella d'or. Això és una bogeria. Bé, tot està clar. Oh, volia aprofitar aquesta oportunitat, però m'és igual. Ja ho sé. Està buit, però tinc un pla. Necessito la seva ajuda, xef. Ha de fer alguna cosa al respecte. Sens dubte ho puc fer. Ja ho sé. Tinc un pla genial. Agafem una mica de llet. L'aboquem al pot. Després el tanquem i el sacsegem bé. Ho he de fer més fort? Perfecte. Ara tenim un batut de xocolata. El decorem amb nata muntada. I ratllem una mica de xocolata just per sobre. I posem una palla. On és? Perfecte. Senyoreta Mònica, provi-ho. Let's go! Parla de debò? Espera, realment està deliciós. Aquí té el pagament. Adeu. Let's go! Sens dubte és deliciós. Però és el torn de la Nicole. La Nutella rosa ha de ser genial. Sí, de fet és molt deliciosa. Estic encantada. Està tan bonica. Nicole, on són les teves maneres? Això no importa. Estic gaudint del meu menjar. Boníssim. Què? Per què em mires així? Nicole, aquí tens un mirall.
Has menjat tant de sucre que ara tens grans. Crec que fa gràcia. No et preocupis, ja passarà. I ara és el meu torn. Fem un cop d'ull a aquesta Nutella d'or. Brilla! Uau! Que bonica! Sens dubte hi ha or. Fet! Estic disposada a comprar la teva Nutella per $100. Jo n'ofereixo 1.000. Okay. Uau! S'ha organitzat tota una subhasta aquí. Quants diners aconseguirà la Britney? S'estan apujant les apostes. Bé, això és tot un maletí de diners. Ostres! Què ha passat? No la deixaré escapar. Em quedaré amb aquesta Nutella. Conec tècniques secretes de karate. Així millor. Now, let me try it. Deliciosa. Oh my!